El pont de Calonyó de Bigues i Riells del Fai ha canviat d'aspecte, una actuació que ha permès eixamplar-lo per guanyar seguretat viària i per crear un itinerari segur per vianants i ciclistes. Aquesta continuïtat d'aquest passeig de vianants tingués un punt d'entrada en el passeig fluvial, perquè és un dels eixos mediambientals que més volem potenciar en el nostre territori. A part, pràcticament ja tenim un vial natural que cobreix des de Parets del Vallès fins a Sant Miquel del Fai. Aquesta estructura, un voladís construït damunt del pont antic, ha permès doblar l'amplada del pont. L'actuació era necessària per complir els requisits de seguretat per una carretera amb un trànsit superior als 5.000 vehicles al dia de mitjana. No només mirem les infraestructures, sinó que donem al servei de la ciutadania i dels veïns i veïnes del municipi un altre espai com d'un equipament, un pas que és franc, que abans no el teníem. El pont de Calonyó, un dels accessos a Bigues i Riells del Fai, va ser l'únic que va aguantar la riuada del Tenes després dels aiguats de l'octubre de 1994. Amb aquestes obres, el pont guanya un accés al camí fluvial del Tenes, que connecta Bigues i Riells amb la resta de municipis de la vall. En aquest sentit, la Diputació té la voluntat de continuar el camí segregat per vianants i ciclistes paral·lel a la carretera en tot el tram en direcció a Santa Eulàlia. Estem treballant per poder fer el que és l'enllaç Santa Eulàlia amb Bigues, que pugui ser un pas transitable per a vianants i per a ciclistes, i que al final això ens ajudarà a fer tot el que és la continuïtat de la mancomunitat, l'eix de mancomunitat, que tant ho podrem fer pel tram del riu com ho podrem fer pel tram al voltant de la carretera. Les obres, que van tenir una durada de 6 mesos i van acabar al desembre, han representat una inversió d'1,27 milions d'euros.